Bé, amics i seguidors de la Déu Montsant, com esteu? Aquí estem al celler Mas de les Vinyes de la Déu Montsant, de Cabassers, que som l'únic celler que estem a Cabassers i amb molta honra, ho portem amb molt d'orgull. Celler Mas de les Vinyes, jo em dic Josep Borràs, tot i que sóc el propietari d'aquest celler familiar, fundat fa 20 anys pràcticament, fundat pel meu pare en aquest cas, tot i que, com us dic, fa 20 anys que fem vi, però tenim una llarga tradició en el món de la viticultura, perquè els meus avis ja conreaven ceps, i no només ceps, també tenim cigarers, presseguers, una mica de tot, qual cosa us aconsello i us recomano i estem encantats que ens poguéssiu fer una visita quan es pugui, perquè ara, per desgràcia, tots estem com estem. Bé, com us deia, a Celler Mas de les Vinyes nosaltres fem una producció d'unes 40 i pico mil ampolles, un celler petit, familiar, perquè el celler està just a baix de casa, i això és casa nostra, és el menjador, i quin millor lloc, la cuina i el menjador, per fer aquest tas d'uns dels nostres vins, jo crec més emblemàtics, que és el Traca i Mocador negre. Nosaltres, quan vam començar a fer vi, l'any 2000, tenim una sèrie de referències com el Racó de Tans, el Mas de les Vinyes negre, blanc i criança, que sempre ens han acompanyat a la nostra aventura amb el món del vi. Però bueno, fa 5 anys, l'any 2015, vam començar amb aquest projecte, Traca i Mocador, que és un projecte a 4 mans, que és d'un servidor i un amic de tota la vida, que es diu Oriol, l'Oriol del Catxo, que és un dels millors models de moda, en aquest cas, del món. Som amics de tota la vida, vam fer aquest projecte entre moda i vi, moda perquè és un producte molt elegant, creiem que el que hi ha dins, el contingut, és tan elegant com el continent, però a més és un vi del terreny, Traca i Mocador, amb aquest sentit ambivalent, penso que és un projecte molt xulo, i esperem que el vi estigui a l'alçada. Tenim el Traca i Mocador negre i també tenim el Traca i Mocador blanc, que és el germà, que el vam crear ja el 2016, l'any següent, perquè vam veure que ens anava força bé el Traca 2015. Bé, és un vi que va molt bé per passar les penes que tenim ara amb això del coronavirus i aquest confinament obligat, però que esperem que no es faci més llarg del necessari. És un vi del 2015, en aquest cas, el que tenim ara al mercat, el Traca i Mocador. És un vi amb poca fusta, té una mica d'arrodoniment, amb botes de roure, molta garnatxa, hi ha diverses varietats, però sobretot que és una garnatxa vella, una garnatxa que quasi té 60 anys, és a dir, amb història, una garnatxa molt madura. 2015, un any supercalorós, com aquests últims que hem tingut. 2015 i 2019 potser serien els més calorós, d'aquests que és un clima subsaharià. Però bueno, el resultat pensem que, com que fa aquest clima, però el raïm era molt sa, el resultat és un vi molt sa. És un vi càlid, però alhora amb una fruita madura fantàstica, i alhora és superagradable. És un vi que té més de 15 graus, però en canvi és un vi que passa molt bé. És un concepte una mica estrany d'explicar, però molt d'aquestes últimes èpoques, d'aquests últims anys. Vins amb molta graduació, però com que hi ha un raïm super sa, doncs és un goig, és un vi fàcil, agradable, és un vi que té una dolçor entre el grau, la maduresa que t'invita a beure més, una dolçor quasi de postre, i pensem que és un vi superagradable, és un vi de Traca i Mocador. M'agradaria fer un petit brindis amb tots vosaltres, els que seguiu la nostra DO, de la qual nosaltres estem superorgullosos de formar-ne part, fer un brindis de Traca i Mocador pels dies que venen i que vindran, i ànims a tots, i que no hi mal que dure 100 anys, que diuen, d'acord? Salut!